La venedora de llumí. Hans Christian Andersen. Quin fred tan atroç! Queia la neu i la nit estava arribant. Era la nit de Nadal. Enmig del fred i la foscor, una pobra nena va passar pel carrer amb el cap i els peus nus. De fet, quan va sortir de casa, tenia unes sabates, però no li havien servit de molt. Eren unes sabatilles enormes que la seva mare ja havia fet servir, tan grans que la nena les va perdre a l'afanyar-se a creuar el carrer, perquè no la trepitgessin els carruatges que anaven en direccions oposades. La nena caminava, doncs, desplaça i tenia els peus vermells i blaus del fred. Portaven al davantal, que era molt vell, algunes dotzenes de caixes de llumins i tenia a la mà una d'elles com a mostra. Era molt mal dia. Cap comprador s'havia presentat i per això la nena no havia guanyat ni un cèntim. Tenia molta gana, molt de fred i un aspecte miserable. Pobra nena! Els flocs de neu es posaven sobre els seus llargs cabells rossos, que li queien en preciosos bucles sobre el coll, però no pensava en els seus cabells. Veia lluir les llums a través de les finestres, l'olor dels rostits que sentia per tot arreu. Es va seure en una plaça i es va arrolir en un racó entre dues cases. El fred s'apoderava d'ella i entumia els seus membres, però no s'atrevia a presentar-se a casa seva. Tornava amb tots els llumins i ni una sola moneda. La seva madrastra la maltractaria i, a més, a casa seva també feia molt fred. Vivien sota la teulada i el vent bufava allà amb fúria, tot i que les seves esquerdes més grans havien estat tapades amb palla i draps vells. Les seves manetes estaven gairebé mortes de fred. Ah! Quin plaer li causaria escalfar-se amb un llumí, si s'atrevés a treure'n un sol de la caixa, a rascar-lo contra la paret i escalfar-se els dits. Va treure'n una. Com il·luminava i com cremava. Desprenia una flama clara i calenta com la d'una espelma quan la va rodejar amb la seva mà. Quina llum tan bonica! Creia la nena que estava asseguda en una gran xemeneia de ferro. Adornada amb boletes, cremava el foc d'una forma tan bonica, escalfava tan bé. Però tot acaba en aquest món. La nena va estendre els seus peus per escalfar-los també, però la flama es va apagar. Ja no li quedava a la nena més que un trosset de cap, de llumí. En va fregar un altre, que va cremar i va brillar com la primera vegada. I allà on la llum va caure sobre la paret, es va fer tan transparent com una gasa. A la nena li va semblar veure una habitació en la que la taula estava coberta per un mantell blanc amb fines porcellanes i sobre el qual un indiot rostit i farcit de trufes exhalava un perfum deliciós. Oh, sorpresa! Oh, felicitat! De sobte, va tenir l'il·lusió que l'au saltava del plat sobre el paviment amb la forquilla i el ganivet clavats al pit i rondava fins a arribar als seus pauets. Però el segon llumí es va apagar i no va veure davant seu més que la paret impenetrable i freda. Va encendre un altre llumí i mentre mirava un arbre de Nadal va passar un estel fugaç. Això vol dir que algú ha mort.
va pensar la nena, perquè la seva àvia, que era l'única que havia estat bona amb ella, però que ja no existia, li havia dit moltes vegades: quan cau una estrella és que una ànima puja fins al tron de Déu. Encara va fregar la nena un altre llumí a la paret i va creure veure una gran llum enmig de la qual estava la seva àvia de peu amb un aspecte sublim i radiant. «Àvia!», va cridar la nena, «porta'm amb tu! Quan s'apagui el llumí, sé molt bé que ja no et veuré més. Desapareixeràs com la xemeneia de ferro, l'au rostida i l'arbre de Nadal». Després es va atrevir a fregar la resta de la caixa perquè volia conservar la il·lusió de que veia la seva àvia i els llumins van deixar una claredat molt intensa. Mai l'àvia li havia semblat tan gran i tan bonica. Va agafar la nena per sota el braç i les dues es van elevar al mig de la llum fins a un lloc tan elevat que allà no feia fred ni es passava gana ni tristesa, fins al tron de Déu.